todos. No, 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 no. ¡Hostia mierda, tío! ¡Está cerrada! Ya lo sé que está cerrada. ¡Ya lo sabes si te quedas ahí parado! ¿Qué quieres que haga? ¿Te crees que no lo he olvidado? Després de 3 dies tancats, aquests dos personatges es desperten i veuen a 50 persones al seu voltant i la porta segueix tancada. La porta no es pot obrir, de cap manera. I aleshores ells estan desesperats perquè ningú els ha vingut a buscar, ningú els treu d'allà, la porta no es pot obrir i a sobre hi ha 50 persones allà que no saben què fan allà i per què ningú diu res. Perquè, evidentment, clar, és el públic. I el que passa a partir del tercer dia és el... diguéssim que és com una mena de compte enrere, en el sentit de que cada cop s'esgoten més les energies i hauran de lluitar... És una lluita també entre la raó i la bogeria per intentar desxifrar l'enigma i poder sortir de la sala. Y si no nos habéis venido a buscar, ¿qué estáis haciendo aquí? Tot el que ha escrit el Marc González està una mica ple de significat, està molt ple de significat. Jo per mi, que de vegades fins i tot m'invento aquestes lectures entre línies, jo per mi el fet de que el tercer dia ressuscitem vol dir molt. Al Marc li agrada molt parlar del teatre no convencional que Pentateatre fa, no? des de la seva fundació. Li agrada molt això, no? Escapar del que és convencional. I jo crec que una de les grandeses que té el teatre que escriu aquest home és precisament la convencionalitat del missatge, que per mi és una cosa... O sigui, el fet de que t'expliquem una història i et donem un missatge, això és molt clàssic, ve del teatre clàssic. I aleshores jo diria que una mica el fet de que el tercer dia ressuscitem, ens trobem de cop i volta entre aquesta colla de vius que han vingut a ocupar la sala en la que nosaltres ens hem mort durant els 3 dies anteriors, jo penso que té molt a veure també amb el missatge una mica fins i tot messiànic, no? És com, hi ha un missatge de salvació en aquesta funció. Todo esto aderezado con la comedia, que además és molt aguda, jo penso que fa una obra de teatre rodona. Crec que té tots els ingredients i que, a més, insisteixo, malgrat que el Marc vulgui escapar del teatre convencional, és un teatre molt ben estructurat i amb missatge, o sigui, del millor teatre clàssic. Ironía, siempre, cuestionando a todos, siempre. Solo intento comprender. ¿Comprender el qué? Del que sí que volíem era buscar un espai real, perquè la companyia Pentateatre sempre ens agrada treballar en espais no convencionals i on l'espai sigui un personatge més, i en aquesta obra l'espai és molt important i de fet va ser escrita per l'espai, no per l'hotel, sí per al magatzem on es va representar per primera vegada aquesta obra, en els seus originals 15 minuts. I quan arribem aquí, el que fem juntament amb els actors és imaginar-nos la història conjuntament. I en el fons és tan senzill com un dia posar-se a treballar i posar butaques. I aleshores es vas posant i mentre fas l'obra vas veient on et poden anar millor carregar l'energia cap a una banda, cap a una altra, i mentre vas assajant doncs vas veient com pots dirigir una mica el focus a cada moment. I és un enfruit també de feina dia a dia i a la vegada també d'inspiració i de l'atzar. Estoy empezando a dejar de creer en la lógica. Òbviament, de 15 minuts a 90 permet explicar moltes més coses, conèixer molt més a fons els personatges i que l'evolució i el viatge que fan els personatges i el públic amb ells obre un ventall de possibilitats més àmplies, en la que hi ha cabuda el drama, l'acció, la comèdia, etc. I com a actor, jo que la vaig fer en 15 minuts, és un repte, una responsabilitat, però bé, un repte fantàstic i una responsabilitat que assumim. Y tú deberías tener un poco más de consideración y colaborar. Porque si en algún momento consigo derribar esa puerta, yo no voy a ser el único que salga por ella.
Thank you.